Així que l'hem de cuidar i respectar, encara que reciclar algú li costi. Per això, el divendres reunirem tota l'animalada, des del peix fins a la medusa, per donar-vos la benvinguda a aquesta festa tan esperada. I ara, unes consignes heu de complir, si el nostre ritme voleu seguir. El dilluns amb pijama vindreu, o si no, una penyora us guanyareu. El dilluns amb què? Amb pijama! El dimarts amb un pentinat de rosaria, que no t'ho facin en cap perruqueria. He sentit bé? Què he sentit? A veure... Un pentinat divertit! Llavors, el dilluns vindrem amb pijama, el dimarts haurem d'anar amb un pentinat divertit, i el dimecres... El dimecres una sabata de cada. No queda molt bé, però és una pajassada. I doncs el dimecres amb què? Sabates originals! El dijous la inicial del teu nom segur que sabràs i d'una professió et disfressaràs. Una professió amb la teva inicial. Tu de quin aniràs, Pau? Doncs jo de policia, per exemple. I tu, Ivan? Doncs si comença amb la I, doncs aniré d'infermer. I el dimecres? I el divendres, per acabar, primer i segon d'animals del mar es disfressaran. Com? Molt bé!